Centre d'Art Contemporani Can Cisteré acull la mostra d'escultura de l'artista plàstica Laura Laseras, coneguda com a Lucecita. Un jardí domèstic fet de records, fantasies i ensomnacions que ens convida a imaginar un món paral·lel a la jungla urbana. Un jardí on conviuen criatures estranyes, objectes rars i troballes procedents de l'entorn quotidià de l'escultora. Lucecita redefineix el que entenem per ceràmica amb una obra molt personal. S'està fent un lloc en l'escenari de les arts visuals a Catalunya. La mostra es va inaugurar en el marc de la Festa Major d'estiu, el cartell de la qual és també obra de l'artista. Una mostra del treball prolífic en el món de l'art que es desenvolupa a la ciutat i un pas més en la línia expositiva de Can Cisteré, de recerca i suport als noms del nou art emergent. El Jardín Doméstico es pot veure al Centre d'Art Contemporani Can Cisteré de Santa Coloma de Gramenet fins al 9 d'octubre.